a quina hora? És a dir, si estudiem una hora, si he d'entrar molt més aviat d'aquella hora, com a mínim m'he jugat per telèfon. Com que fins ara entrem sempre a menys 5, jo estic fent coses aquí. Tu he dit... Tio, que hi ha una cosa que diu la moviola i t'ho demostro quan vulguis, cabron. I això ja t'ho dic jo. No, és que ets un cabron, tio. M'estàs un pas un quart d'hora abans de sempre. Ai, que puta que ets. Vale, ok. Apa, adéu.